L'escalfament global ha posat en evidència el model energètic basat en la crema de combustibles fòssils. El nou paradigma es basa en les fonts renovables i el gran repte és millorar l'eficiència per produir, emmagatzemar, distribuir i consumir energia. La propera revolució energètica passa pel desenvolupament i ús de nanomaterials. Materials desenvolupats mitjançant la nanotecnologia, molt eficients i que permetran estalviar energia i recursos. Materials que ens permetran fer més amb menys. He escollit aquesta terrassa fotovoltaica de l'Institut de Ciència de Materials de Barcelona com a lloc emblemàtic de la nova economia del coneixement. Aquí generem la meitat de la nanociència de Catalunya, tots els centres de recerca que tenim al voltant, des del sincrotró, l'Institut de Nanociència, l'Institut de Materials, i el que fem és posar a la disposició de la societat aquest nou coneixement. Xavier Obradors és director de l'Institut de Ciència de Materials de Barcelona. Ha coordinat més de 30 projectes nacionals i europeus en preparació, caracterització i aplicacions de materials funcionals, magnètics i superconductors i també en l'aplicació de la nanotecnologia. La transició cap al nou model energètic és un procés progressiu, en paral·lel amb el desenvolupament de les noves tecnologies i la resolució dels lligams socials i econòmics. Els experts preveuen que en les properes dècades la cistella energètica inclourà diverses fonts d'energia, on les renovables aniran guanyant pes. El nostre repte és que arribem a un 50% de l'energia renovable a meitats d'aquest segle i això s'ha de fer immediatament. La urgència és molt gran. Creiem que aquest repte és possible gràcies a la nanotecnologia. Una de les línies més prometedores d'aquest camp és la recerca en materials superconductors. Materials que ofereixen una resistència nul·la al pas dels electrons i que, per tant, dissipen el mínim d'energia i permeten una conducció d'electricitat molt més gran i eficient. Els materials superconductors són un exemple de materials nanotecnològics que ens permeten fer coses extraordinàries com generar camps magnètics molt intensos i per això podem fer reactors de fusió com els que estem fent ara. El nostre repte és no només generar energia, sinó a més distribuir-la, emmagatzemar-la i utilitzar-la d'una forma eficient. La xarxa elèctrica del futur serà superconductora i probablement des del nord amb energia eòlica d'Europa fins al sud d'Europa amb energia solar o inclús al nord d'Àfrica podrem generar energia que distribuirem per tota Europa d'una forma renovable. En la nanociència i la nanotecnologia hi ha la clau del futur panorama energètic. La fusió, motors de cotxes menys contaminants, cables invisibles als nostres ulls capaços de transportar molta més electricitat que el coure actual, una capacitat d'emmagatzematge d'energia enorme comparada amb les tecnologies d'avui. Però tot això requereix inversió, consens i una legislació adequada. La nanotecnologia ens permet fer més amb menys i per això soc científicament optimista, però crec que políticament hem de tenir la fermesa com a espècie humana de mantenir aquesta estructura i aquest compromís amb els nostres descendents del futur.